L'exposició Talent Jove a Barcelona recull a la Sala Ciutat l'experiència de 10 joves que han triat la ciutat per tirar endavant els seus projectes. Històries com la d'aquesta científica de 27 anys que estudia el bilingüisme en nadons catalans. Lo que estoy intentando investigar es cómo los bebés empiezan a diferenciar sus lenguas. A veces se piensa que los bebés las confunden, ¿no? Pero esto parece que no es así. Ya muy pronto en la vida, desde los 4 meses de edad, aprendan una o dos lenguas, los bebés son capaces de discriminarlas. Las pueden diferenciar esas dos y pueden diferenciarlas de otra diferente. O el Jordi, que va convertir la seva passió per fer fotos a la muntanya en la seva professió. Hi va haver un dia, per casualitats de la vida, que vaig conèixer el Kilian Jornet i li vaig comentar de fer-li un reportatge en una cursa. Em va dir que cap problema, em va introduir en una cursa perquè pogués fer el que jo volgués i doncs, l'any següent ja Salomon em va contractar per poder treballar amb ells. Tots els protagonistes van ser ponents al cicle de conferències TED, en què van aportar idees per aconseguir el binomi somiat de joventut i èxit laboral. Com a jove, està una mica farta de que si es parla de nosaltres, parli d'això, de l'atur juvenil, dels nini, de que no tenim valors, etc, etc. Llavors vaig demanar la llicència a TEDx Youth Barcelona per fer un acte que demostrés que a Barcelona hi ha molts joves que perseguim els nostres somnis, que lluitem pels nostres projectes i els tirem endavant i triem Barcelona per fer això. L'exposició es pot veure gratuïtament a la Sala Ciutat fins al 8 de desembre. A més, la mostra convida el visitant a participar-hi i a escriure en aquesta pissarra el que per ell és ser jove.